La febre és un augment de la temperatura corporal. La temperatura corporal normalment es manté estable durant tot el dia, entre 36,5 i 37, però quan hi ha febre la temperatura corporal augmenta per sobre de 37,5 o 38. La causa més freqüent de la febre són les infeccions. Les infeccions poden ser víriques, bacterianes o per altres microorganismes. La febre es produeix per la reacció del nostre sistema immune enfront a aquestes infeccions que produeixen una sèrie de molècules que finalment augmenta la temperatura corporal, que és la febre. La febre és molt freqüent, qualsevol persona al llarg de la seva vida pot tenir febre, però hem de distingir dues situacions principals. Si una persona és sana, prèviament sana, i té febre, pot prendre un paracetamol i esperar una mica per veure com evoluciona aquesta febre. Però hi ha casos que és que els malalts han de consultar urgències quan tenen febre, perquè normalment tenen un trasplant de moll d'os o tenen un trasplantament d'òrgans sòlid, són malalts amb tractament amb quimioteràpia o malalts que han estat sotmesos a una intervenció quirúrgica o a una prova invasiva com una endoscòpia o una biòpsia. Quan tenen febre han de consultar urgències perquè poden tenir complicacions que poden ser greus.